Jo necessitaré voluntaris per a tallar-los per la meitat, per a clavar-li les espases. És broma. O no? És que jo vull dir alguna cosa, és que la gent pensa que els magues tenim les cartes pues, en trampa, marcades, no? Mira, ahí se veu la carta, però el dorso no n'hi ha res. ¿Vale? Què passa? S'ha notat, no? Que jo faig matxa, no milagres. Si voleu algo més impactant, crideu a Junque, eh? Tio, algú té un bitllet de 5? Un bitllet de 5, ahí El bitllet de 5 comença a canviar de color. I també imagineu-vos que comença a canviar de valor i es transforma en un bitllet de 50. Que no vos ha agradat perquè no és el vostre bitllet. Haver-ho pensat abans, que porto jo mitja hora demanant un. Obrirem la caixa i dins hi ha una carta a la que li falta un trosset. Deixa'm el trosset i observa.